Hola, culers. Aquest diumenge tenim un gran partit. Veniu a animar l'equip més que mai. Tenim una gran oportunitat per acostar-nos a l'objectiu d'aquesta temporada, que és guanyar la Lliga. Una gran oportunitat. La campanya que estem patint no és per casualitat, ho sabeu tots. Té com objectiu, a curt termini, desestabilitzar l'equip. I a mig termini, desestabilitzar controlar el Barça, quedar-se'l. Temps hi haurà i tinc ganes d'explicar-vos qui, per què i com estan doncs, orquestrant aquesta campanya. No tingueu cap dubte que ens defensarem. I no només ens defensarem, atacarem. Però ara vull que ens concentrem en animar l'equip aquest diumenge. Per què? Perquè us ho he dit, el primer objectiu que tenen és desestabilitzar l'equip. I ens hem de centrar en animar l'equip, els nostres jugadors, els nostres entrenadors, perquè guanyin el partit. Crec que no hem d'estar per altres aspectes que puguin desviar l'atenció dels nostres jugadors de concentrar-se en el partit per guanyar-lo. Crec que és fonamental. Per tant, col·lers, aquest diumenge veniu a animar l'equip més que mai. Animem el Barça perquè estimem el Barça. Visca el Barça.